Hola, Osquitimers, què tal? Avui estic a Penelles, ciutat, poble de la Noguera, si no m'haig equivocat, al mig de Lleida. Ruta xula. Recte, recte, recte. Anem a fer una volta, a fer cap als estants i bars d'Urgell. Fem la volta i veieu. Molt guapo. Us dic cosetes, a veure què tal. Camps de blat. Temperatura està prou bé, tot i ser les 12 del migdia, hola jo, i la Cristina, que sempre sortim a horari de ministro. I res, avui, old fashion, Garbel Gravel, family. Arrenquem el vídeo. Badabam! Què dius, Cristina? Com ho veus? Molt bé. Ruta fàcil avui, eh? Sí, perquè ahir liada guapa pels omells de Nagaia. Ella, al quilòmetre 3, va dir, aquí quedes. Jo anava allí a fer una ruta a descobrir, però no sabia res. Que xulo, tio. Que guapo. I vaig fotre'm amb una emboscada una ruta de redes. 30 quilometrets. I... ai, que se m'ha parat el catxarro, tio. El canvi és de mala càmera i sempre la paro. Ruta de 30 quilòmetres que vaig fer ahir. 500 de desnivell passats. I pillant calitri, però del guapo, eh? Oh, les pujades. I unes baixades, però molt guai. Les Garrigues, territori Comanche, eh? Territori Comanche per anar a fotre uns gravelassos guapos. 1000% recomanable. Ja buscaré alguna ruta més i us la penjaré. Perquè creieu-me que val molt, molt, molt la pena. I territori lleidatà. Aquí és més verdet el tema, eh? Tenen estany i bars i això. Aquí és més regadiu. Penelles, hem passat el primer moment, eh? Poble dels grafitis, molt guapo. Després us farem una petita perspectiva, a veure què us sembla. Cris, vinga, va! Em fa baixar la mitja, tio. No mola. Anem a pedalar. Vinga! Pajaritos, aquí, un d'ocells. Nota que ja l'estan llibert. Pues són, no, aquí hi ha cigüenyes. Cigüenyes! Cigüenyes! Costet del Segre, eh? Aquí, vinya de Costet del Segre. Peres. Peres, han passat uns bons camps de pomes. Això és molt sant. I planer. I ben planer. Fàcil, eh, Cris? Sí, que ahir li vaig fer pujant les pujades. Uf! Emboscada guapa. Ai! Anem-hi, anem-hi! Vámonos! Però res, mira, no portem... què portem? Res, res i menys. Però és que m'ha hagut de parar ja aquí el Castell de Remei. Mira quin home és guapo. Pantal, el Castell de Remei, penya fent radiocontrol amb les barques, ha pinxat, ja només sortia... he trencat l'altra moto. I mireu quina passada i que guapo que ben cuidat. Ocellets, zona aquàtica, i a darrere tenim el castell. Mola. Oh, sí, sí, Castell del Remei. Què? Flipes, eh? Cosa xula, xula. Les naus. Aquí va tenir. I... no vagis coses. Haurem d'informar una miqueta. Toma, ja. Que xulo. Ja, el típic que té la gent a casa, no? El típic que tenim tots a casa. Doncs ara, estem a Linyola. Aquí. Ep! Anem a la plaça del poble. Anem, anem. Què us sembla, eh? Pam! Linyola capital. Quin cartell de la Caticat. Biciclisme, tio. Biciclisme 100%. Què? Poble rural, rural, eh? Hòstia. Entrada, tot de granges, vaques... mola. I
i el solete. Bam! Església. El poble. Bueno, estava guai la ruta per la... per aquí, no, aquesta zona. Molt maca. Anem cap als estanys. Veiem de quina estona. Mira. Pues nois, aquí sí, ara arribem. Què, Cris? Arribem a l'estany d'Ivars, tu. Mireu, mireu, mireu quina preciositat. Maco. Veieu, veieu o què? Mola. Ara farem una mica de volta. Farem la volta sencera? Hòstia, ben maco, eh? Segur que trobem punts xulos on gravar i oferir-vos el què. Vale? Però hi ha un munt de missions aquí. Xxt, ara us fem el tour per aquí, vale? Vinga, que mola. Embarcadero de Ivars. Està prohibit accedir a l'estany. M'agradaria molt que algú m'expliqués per què. Perquè venen unes ganes de nedar. Dius, hòstia, aquí... fer vela, pàdel... Per algun motiu, suposo, per motius ambientals i ecològics. Però, hòstia, està molt xulo tota la zona aquesta d'aquí, al voltant. El tonto de l'Òscar li ha caigut el mòbil. I sabeu què? Pantalla al palco, tio. No ho dic, perquè si no, censuren els vídeos i els nens no poden veure els vídeos. Mireu, carretereta al costat de l'estany d'Ivars. Preciós. No sé si el podré editar aquest vídeo o no. Espero que sí, que el senyor iCloud em deixi recuperar el que havia fet. Però bueno, migdia, guapo, i tosta la calor, eh? Into the hell, eh? Into the hell de l'Urgell. El que passa quan penses que estàs fent un vídeo i estàs fent fotos, eh? Que has tornat a fer el recorregut. I Bar d'Urgell. Aquí també hem pillat una miqueta el rotllo de Panelles. Amb els temes de fitis. Mira, mira aquest xulo aquell. Aquí, tot relacionat amb l'octubre. Vida en Fort Catalonia. Mira, l'església d'Ivars. Amb la cigüenya. Tot de cosetes. Sí, sí. Xulo. Molt maco. I una perdigueta. Com veieu,
Tota aquesta zona és molt semblant també a l'Empordà. Mireu, pam. Saps, camps de cultiu. Això sembla lavanda, no sé què és, però fa una olor que s'assembla molt. Què creus que sembla lavanda, això? No sé exactament què és, però bueno, fa bona oloreta. I arribem, tu, ens queda poquet. Anem cap allà, direcció bona. Fins ara. Gràfic, pels grafitis, i així completarem el vídeo. Què us sembla? Sí o què? Va, vamonos. The sun.